Mira, diria que és el que està al costat de l'offset a dalt. La porta les passen per les dos, Sí, allà cap allà. Que xulo, Molt. Que xulo. No estic gravant. Veure-ho des de l'aigua i veure-ho des d'aquí no... Uah, és que no sé què és més guai, en veritat aquí mola perquè és un espectacle. Jo si fos regatista agafaria la de la dreta, de la porta ara mateix, tal com està. Les Monter es reconeixen a quilòmetres. Van passant per la meitat, o sigui, veig que la porta està correcta. Les Monter es reconeixen a quilòmetres. Perfecte, Roman. Amb tot rosa, que van. Encara tallen del cel. Encara Roman, mirarem de temps com va per si hem d'allargar una Hem mica. tocat la boia? No ho sé, algo ha cerrat. A l'Òscar. Black Flag no.